Un cafè a mig matí pot ser l'excusa perfecta perquè els que no el parlen aprenguen el valencià. Més o menys una horeta a la setmana, que ni se faci massa pesat ni que sigui massa curtet com perquè no aprofite. Són companys a l'Ajuntament i també a la Diputació de Castelló i a partir d'ara els regidors i diputats seran parelles lingüístiques. Yo hasta ahora no he tenido un entorno valenciano y desde que estamos en esto de la política resulta que ahora ya es todo entorno valenciano. El que es tracta sobretot és d'establir un diàleg, una relació en la que el valencià estigui present i que en aquest cas Iñaki, que vol aprendre, ho pugui aprendre d'una forma còmoda sense una metodologia d'estudi. El voluntariat lingüístic porta anys funcionant a Castelló, però des d'Escola Valenciana creuen que esta és l'empenta definitiva perquè es conega més públicament. Sempre ens ha fallat una miqueta ser més públics, arribar a tipus de persones que als que no arribem habitualment. El fet que els regidors s'hagin volgut implicar i a més és una cosa remarcable que estan de tots els grups polítics, que això també ens serveix una miqueta. Alguns ja intenten parlar-lo, però per vergonya diuen no l'utilitzen en públic. Moltes vegades la vergonya fa que per les espardenyades, no?, que solem soltar els que no som valencianoparlants, pues nos tiren un pelín per enrere. Els regidors dels diferents partits polítics volen demostrar que el valencià està per damunt de la ideologia i que no és un punt de confrontació, sinó d'unió. La intenció era donar-li una espenta, no?, i utilitzar l'Ajuntament com un mitjà de publicitat i agrair, i no pot ser d'una altra manera, perquè al final tots els grups polítics s'han involucrat i demostra que les llengües estan per a apropar-nos i no per a dividir-nos. A partir d'ara, aquestes quedades s'aniran establint en funció de les seues agendes. Veurem si l'any que ve alguns dels regidors o diputats ens sorprenen amb unes parauletes. Jo aplaudiré, Ja podrà complir el pacte del grau, no? complir l'acord del grau. Després de quasi 50 anys crec que això és més difícil